I, escolta, recordeu, aquesta setmana hi ha el cicle de conferències d'en Gorka Sant Martí. Ja ho tinc present, i anirà la Tilda. Com és que no hi vas tu? Per què no, Lluís? Perquè tinc massa fronts oberts i necessito delegar. A més, la Tilda li fa molta il·lusió anar-hi. Ja, no ho sé, ja, és que, aviam, és que... Aquestes conferències són importants, no? No hi podem enviar qualsevol. Perquè la Tilda està al cas de tot i ho farà de puta mare. Ja ho sé. El que passa que no ho sé, em preocupa la imatge que dona la fonda. Lluís, no serem l'únic restaurant que no hi envia el xef? Ja, però com a mínim hauríem d'enviar-hi el subxef. No. De cara al servei és millor que jo em quedi a la cuina. Amb això estic d'acord. Sí. Ah, tampoc n'hi ha per tant. De quants serveis estem parlant? Home, 4, com a mínim. Si ha d'anar i tornar del País Basc. Tampoc són tants. Ja, però no. És que aquesta decisió la depèn de la Maribel. Sergi, jo sóc el director. Sí, i també ets l'ex de la Tilda. Però això no hi té res a veure. Ah, si decidíssiu enviar-hi la Nora o l'Imma, també em preocuparia. És el prestigi de la fonda que està en joc. Mira, ja hi parlaré jo amb el Gorka, segur que ho entendrà. Com vols que ho entengui si no ho entenc ni jo? Ei. Hola. Sí, que has vingut d'hora. Sí, em vull preparar una mica la conferència. He de parlar amb vosaltres un parell de coses, eh? Sobretot el tema d'influència oriental i els plats de peix. Quan tingueu un momentet... No pateixis, Tilda, que no hi aniràs. Lluís, si la Tilda no hi va, no hi anirà ningú de la fonda. Maribel, no treguis les coses de mare. Ho sento, però és la meva decisió. Sí? Doncs molt bé. Ara mateix truco per dir que anul·lem la nostra ponència. Si fas això, encara quedarem pitjor, eh? No serà per culpa meva. Sap greu, Tilda. No passa res. Vaig cap dient, eh? Ah, per cert, m'ha trucat la Rafaela Bonté, la que té un restaurant a Llavaneres. Saps qui et dic? Sí, la del racó. Sí, això mateix. Doncs m'ha dit que es veu que els han convidat a un cicle de conferències que fa el Sant Martí. Mm-hmm. I estava, no saps com estava, semblava que li haguessin donat una estrella. I res que... Ja, que no t'ha explicat per què els han trucat? No, només que... Estava encantada de poder compartir un acte amb un restaurant de la categoria de Can Riera. Ja, és que per això els han trucat, perquè nosaltres no hi anirem. No, i com és això? Mare, no era un acte tan important. Com que no? És molt important, però si hi ha restaurants de moltíssima categoria. Ja, però és que no podem prescindir d'un cuiner durant 4 serveis. La Maribel hi està d'acord? No, ella no és qui ha de prendre aquesta decisió. No m'has contestat. Lluís? Aviam, va proposar que hi anés la Tilda. Però jo no ho vaig trobar convenient. Sí, ja sé que és mesquí. No, jo no ho he dit, això. No cal que ho diguis, ja ho dic jo. És que em fot tant veure que li van bé les coses. I sé que dec ser mala persona o un immadur, però és que l'hauries de veure. Des que em va deixar que està millor que mai. Això ho dius ara perquè t'acabes de separar. Però has de recordar que heu viscut moments molt feliços. Ja, però no em serveix de res, mare. Tot allò es va acabar per sempre. Sóc jo qui s'ha quedat fet pols. Ell ha refet la seva vida. I no només ella, tothom m'està de puta mare. Em sembla que exageres, Lluís. No, si vols et faig una llista. Les meves ex, totes estan emparellades, la mar de contentes, la Tilda, la Carol... Ja, escolta, sí, però és perquè han passat pàgina. Què és el que tu hauries de fer? En lloc de fer-te mala sang d'aquesta manera. I com vols que ho faci? Si l'he de veure cada dia, mare. Em feia molta il·lusió anar a la fonda. Oh, em feia molt feliç, però... Ara em llevo amb un nus a l'estómac perquè sé que me l'he de trobar. No et pots amargar d'aquesta manera, Lluís. Estàs fent una feina fantàstica a Can Riera. I no sé, pensa que per fi has trobat el teu lloc. El meu lloc, però sí que cada dia sóc més desgraciat, mare. No hauria d'haver deixat l'Indiano. No ho diguis, això. Per favor, no ho diguis, això. Allà tenies un munt de problemes. A més, només eres cap de sala. I ara ets director d'un restaurant amb una estrella. Jo crec que ho has de valorar, sí, no? Sí, ho hauria de valorar, tens raó. Ho hauria de fer, però és que no puc. No puc, no sé com fer-m'ho. És que em sento una merda, mare. Em sento una merda. Què he fet perquè em passi això? Lluís. Tu no has fet res. No has fet res mal fet. Sí, no sé. Res.